Les ments inquietes ens inspiren i sempre ho diem, i és veritat, la cultura també ens inspira. Cada setmana volem recomanar un llibre d'actualitat en el món del panorama cultural. Avui us vull recomanar un llibre que acaba de sortir, editat a Conecta Ediciones. És d'un autor molt, molt, molt famós, és el Robin Sharma. El Robin Sharma és un autor bestseller internacional, va fer allò de El monje que vendió su Ferrari, va vendre més de 5 milions d'exemplars a tot el món, 5 milions d'exemplars. Acaba de publicar un llibre que és nou, es titula Audaz, productivo y feliz. Audaz, productivo y feliz. És una proposta pràctica per transformar de manera ràpida els nostres hàbits, els hàbits del dia a dia, per arribar al nostre màxim potencial. Són 36 mòduls, 36 petites receptes per transformar radicalment la nostra dinàmica vital per aconseguir horitzons professionals i personals, no només professionals, també personals, molt més importants. I, en definitiva, com podem canviar, no tenir por al canvi, com millorar el rendiment, com enfocar millor els temes i, en definitiva, aquesta cosa de l'aprenentatge constant. Un llibre molt interessant, molt senzill, amb 36 mòduls que ens ajudaran a transformar la nostra vida i la nostra feina. Robin Sharma, Audaz, productivo y feliz, Conecta Ediciones. Aquest llibre inspira, com ens inspiren les ments inquietes que ja són aquí i que us vull presentar.